cambiar el sentido de nuestro voto. Gracias. Gràcies. Per part de la CUP, senyor Bea. Bé, bona nit. Bueno, la veritat sí que és una mica descafeinat el debat avui, tenint en compte que sabem que com a mínim 14 regidors donaran un suport a que s'iniciï el tràmit. Nosaltres no impedirem que avui s'iniciï el tràmit, votarem amb abstenció, com hem fet sempre, a més, tant al principi de les ordenances com al pressupost. Podem dir moltes coses. Jo tenia pensat fer el discurs més global amb els pros i contres, tant de les ordenances com dels pressupostos, el dia del 22 de desembre, que farem un ple monogràfic sobre la qüestió. Però avui sí que m'interessaria algunes coses. No faré avui, per tant, les típiques crítiques al model organitzatiu, a despeses socials, al model de ciutat, o coses d'aquestes que diem quan diem que estan molt bé els números econòmics de l'Ajuntament, tant la capacitat recaptatòria, pagament a proveïdors, ràtio d'endeutament, etcètera, etcètera, i que nosaltres pensem que podríem canviar algunes coses. Nosaltres, en aquesta negociació que volem conjunta, ordenança i pressupostos, hi ha quatre coses que tenim molt clares. Una és la qüestió de l'IBI. El Ferran deia que en el nou pacte hi ha unes quantes coses que hi segueixen sent i això vol dir que s'han complert. Algunes sí, algunes no. La sala polivalent, per exemple, seria un exemple que hi segueix sent, però no s'ha complert, no? I no passa res perquè en un any no es poden fer moltes coses. En tot cas, una cosa que nosaltres volem tractar és el tema del carnet de renda. Se'ns ha comentat que el 2017 estarà implementat i això és una gran notícia. Perquè nosaltres, una de les coses que no compartim, això sí que és cert, quan es posa el PowerPoint el dia de l'audiència pública, es parla de consolidar la rebaixa fiscal i senzillament no estem dient que haguem de pagar més o menys impostos, sinó que qui en paga més i qui en paga menys. Això sabem, el marge que tenim amb l'IBI és reduït. Quan hem parlat amb el Damià, doncs hem vist predisposició a parlar de determinades exempcions que nosaltres no entenem si no són per motius estrictament de renda. I aquí és on nosaltres posaríem l'èmfasi i les nostres aportacions en el carnet de renda vindran per aquí, de no menys tenir en absolut la capacitat recaptatòria d'aquest Ajuntament. Bonificacions, les que calguin, perquè en moments, encara que ens tinguem sortit de la crisi, les conseqüències són molt fortes, han instal·lat una precarització de les vides i estarem molts anys patint-ho. Per tant, no hem de carregar les famílies ni les empreses amb més tributs dels necessaris. Però hi ha moltes famílies i moltes empreses, com hem dit sovint, que poden pagar molt més del que paguen i que no veurien afectades ni les seves empreses ni la seva qualitat de vida. Per què ho diem això? Perquè tenim un Ajuntament que té una capacitat de recaptatòria brutal, augmentem el pressupost de manera significativa i les inversions, i això té moltes coses positives, però seguim pensant que hem de fer més. Un exemple, l'habitatge de lloguer. L'habitatge de lloguer és una bona notícia, de nou, que es comenci a dir que volem apostar per l'habitatge de lloguer. Els darrers anys, la resposta quan formulàvem aquesta proposta era que per poder fer lloguer s'havia de fer venda primer. Ara ha canviat una mica la resposta i pensem que és positiu. Però per nosaltres l'enunciat és molt clar, que ningú marxi de Sant Cugat i que els que han marxat, no ens n'oblidem, puguin tornar si així ho volen. I això passa per molt més lloguer del que s'està fent i no sé com ho haurem de quantificar, però bé, algun dia podem fer un estudi dels nou marxats, que són molts. Ho dic perquè, per exemple, una cosa que està molt bé de promoure, que és el lloguer jove, quan acaben els 5 anys, malauradament, les condicions econòmiques dels joves santcugatencs no han canviat substancialment i, per tant, et trobes que no és un trampolí, sinó que és una xutada de pilota endavant. 5 anys bé i després entres en un mercat que és inaccessible i que has de marxar a la teva ciutat. Per tant, l'habitatge de lloguer hem de maximitzar l'aportació i per això dèiem que no hem de menys tenir ingressos com l'IBI. Següent qüestió, més enllà de l'habitatge de lloguer social, els pisos per serveis socials. Per nosaltres això és una cosa cabdal. Quan hem parlat de, a partir de casos determinats, hem tractat la situació dels pisos que necessitem per serveis socials, a vegades s'ha quantificat, si no m'equivoco, en una cinquantena, les necessitats actuals. Això és una qüestió d'emergència i pensem que els serveis socials, que fan molt bona feina, necessiten més infraestructura per fer-la encara millor la feina. Una altra qüestió és la sala polivalent, que la sala polivalent és una gran inversió, perfecte si s'ha fet l'estudi, m'ho crec, a més, si m'ho dieu. Crec que a més la sala polivalent és una inversió de ciutat que va molt més enllà dels grups musicals, que aquí tenim molt talent, o els grups que fan cultura popular, perquè pot intentar conjugar aquesta problemàtica de utilització de l'espai públic, veïns que es queixen del soroll i gent que té inquietuds que les vol desenvolupar i actualment no tenim un equipament així. Esperem que la Unió també remodelada pal·li alguna d'aquestes mancances.
I finalment, per fer una mica els titulars que estic fent, la qüestió de la lliure disposició. No m'interessa entrar en quan es va retallar i tot, però sí que penso que com a mínim podíem tornar als 100.000 euros de que es disposava fa uns anys, perquè processos com el de la Floresta o processos participatius es puguin tenir més recursos i els veïns vegin més capacitat de decisió i participació. Aquestes són algunes de les coses que nosaltres hem avançat, li hem avançat al Damià, i que ens agradaria treballar bé, sobretot això que deia, no menys tenir ingressos, l'habitatge de lloguer i els pisos d'espais socials, la sala polivalent i pensar-la bé perquè sigui un equipament realment que ens duri, que no ens passi com l'auditori, que no fas la sala bé i al final tothom coincideix amb això, no? I finalment la lliure disposició als barris. Tenim uns dies, un mes per fer-ho i farem propostes a l'espera d'aquesta, no sé dir la negociació perquè s'aprovarà igual, però que determinarà el sentit del nostre vot final. Moltes gràcies.